Bonit. No tinc ganes de pagar avui. No? No. Fa 27 anys que pago. I si prens el bar, tu sols el DNI o no? No. Tinc que informar-te que té la pesa per posar la denúncia per no pagar. Roberto no. Roberto, sí, home, clar. Per tant, fem-ho bé. Gràcies. Fa una setmana em vaig sumar a la campanya del no vull pagar els peatges i en el meu segon peatge que no vaig pagar, a la sortida de Cardedeu, vaig filmar l'acte amb el mòbil i el vaig penjar al YouTube com tanta altra gent. En aquest cas no vaig pixelar el cobrador, en el primer cas de Cardedeu, perquè quedava en contrallum i no s'identificava. Bé, el cas és que jo el divendres vaig tornar a passar pel peatge de Cardedeu i em vaig trobar que el cobrador, que estava en una altra garita, em va reconèixer el cotxe, va venir de seguida i em va dir, doncs, una mica enfadat, que m'havia denunciat. Efectivament, m'havia denunciat dissabte, el dia següent. Em vaig rebre una visita d'una parella de Mossos a casa que em portaven una situació. Quan finalment vaig entrar per fer la declaració, ens va rebre el caporal i un agent, i pràcticament abans de seure a la cadira ens van dir que no calia que declarés, perquè segons ells es tractava d'un error d'algú intern, doncs, que no havia, s'havia passat de frenada i no s'havia adonat, doncs, que allò no hi havia cas, que no hi havia cap, no tenia cap sentit acceptar aquella denúncia perquè no hi havia absolutament res. No? No et fa cap gràcia anar a respondre a la comissaria per un acte que tu creus que, a més, és de justícia. No? Hem de tenir present que tenim una obligació legal en quan entres a l'autopista de pagar, és evident, però també hem de tenir clar que una cosa és la llei i una altra cosa és la justícia, que són dues coses que no necessàriament han d'anar juntes. Jo tinc la consciència tranquil·la que aquest fet de no pagar l'autopista és un cas de justícia. Com molta gent, doncs, creiem que això és una autèntica injustícia, que és una discriminació respecte a la resta de ciutadans espanyols que som per obligació, però ho som. Per tant, doncs, crec que podem exigir com a mínim la mateixa igualtat que de fet hauria d'estar garantida per la Constitució que ens governa a tots. Però això no és així. A Catalunya, doncs, paguem més peatges que enlloc, tenim més peatges que ningú i ja en tenim prou.